molt contents és perquè hi ha llibres locals que també pensem que seran dels més venuts, com és la Lletra Ferides de l'Assumpta Montellà. I aquí tenim també els nostres llibres locals, que a nivell local, per exemple, el llibre dels Castells Planes també l'estem venent molt, i la poesia de la Núria Pujolàs, la Núria Mira amb els mots, amb el seu Bé de Bés o el Tu. I estem molt contents perquè la gent reconegui la feina de la gent del nostre poble, vaja. Cada vegada hi ha més gent que busca més autors catalans, han sortit més editorials més petites, com l'altra, com Periscopi o així, que fan coses molt cuidades, el que passa que les grans una mica se'ls mengen, però cada vegada hi ha coses més interessants petitonetes, editorials petites, però encara els més venuts són els de les editorials importants. Sí. Pensar en la gent en fer un producte únic i exclusivament de Cardedeu, com eren aquests packs de 100% Cardedeu. Aleshores, els packs consten de productes. En aquest cas és els borregos, que ens defineixen com a cardedeuencs, la cervesa de Sant Jordi, que és feta a Cardedeu, que és boníssima, i que a més és de Sant Jordi, i un llibre, i acompanyem d'un llibre d'autors locals. La rosa més demanada jo crec que és la rosa amb personalitat, diferent, perquè la dona no es queixi i no vegi sempre la rosa de plàstic. I aquesta és la que més ens estan demanant aquest any. La gent a partir de 30 anys demana una rosa currada. Bueno, sí, el meu marit me n'ha regalat dues. Una per ell i una pel meu fill. Perquè el meu fill m'imagino que en tindrà una altra, però per si de cas ja la tinc. Molta gent, molt animat i molt bé. T'ha acompanyat molt i perfecte, estic molt contenta. A mi és un dia que m'agrada molt. M'agrada molt la celebració, la trobo molt nostra i m'agrada molt la celebració. Més que Sant Valentí i totes aquestes coses. Bueno, sí, es nuestro primer año que estamos aquí disfrutando del día de Sant Jordi. Por ahora va todo muy bien, estamos disfrutando. Lo más duro ya pasó, que sería lo de montar, pero bueno. Ahora toca disfrutar y nada, seguir aprendiendo. Com una festa, sí, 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 molt bé. Sí, no? Sí, molt sí, maco. Sí. Per mi és un dels principals dies de l'any, a part que el meu fill també se'n diu Jordi, per tant, ho celebrem, bueno, moltíssim. Però sí, és un dia fantàstic per passejar, per veure l'animació dels carrers i que sembla que tota la gent està contenta i això és, avui en dia, difícil de veure. Per tant... un acord entre forces polítiques. Ho fem o no ho fem per Sant Jordi? Perquè tothom tingui les mateixes oportunitats. I avui tenim l'estand per donar a conèixer aquest equip nou amb nous valors que hem fet per aquestes eleccions municipals que ens venen just d'aquí un mes. Estem repartint punts de llibre, donant-nos a conèixer tant el candidat com la candidatura, i amb el punt de llibre hi trobaran una foto de Cardedeu, una fotografia, i més a més el dia que fem la presentació del programa i de la candidatura. Doncs això, tenim tot de llibres doncs que creiem que pel seu contingut social doncs, tenen prou interès, a part de llibres infantils, etc. I llavors també doncs, donar a conèixer doncs, a nivell de campanya doncs, una mica el projecte de la CUP, qui som, etc. Òmnium Cultural aquí a Cardedeu fa relativament poc que hi som i hem cregut que era un dia important per la nostra cultura i la nostra llengua i pel país i per tant doncs, que és bo mostrar aquí doncs, els llibres del Premi Sant Jordi que Òmnium dona, poder donar punts de llibre, poder estar aquí al poble presents. Som aquí i donem suport a aquesta festa de tot el poble. L'assemblea, després d'un temps d'una certa, per lo menos que des del punt de vista públic no tenia una visió efectiva, doncs des de fa un temps estem tornant a treballar i avui és un dia molt especial per tornar-nos doncs, a visualitzar.